I encara en l'àmbit educatiu, aquests dies s'ha donat a conèixer que els professors interins ja no podran triar en quin municipi volen fer classe a partir del curs que ve. La petició mínima que podran fer a la borsa és la comarca, segons ho anunciava fa tot just uns dies el Departament d'Educació. El govern defensa que amb aquesta mesura s'evita deixar alumnat desatès i permet adjudicar substitucions més llargues pels sol·licitants, però el sector assegura que la modificació, més que no solució, acaba sent un problema. N'hem volgut parlar amb mestres i sindicats del Garraf. L'Alfredo és un professor interí que, després de voltar per molts punts de la geografia catalana, ha donat el pas d'instal·lar-se a Vilanova i la Geltrú, aprofitant que actualment ha trobat treball a l'escola Bolarany, per ara. I és que és un dels afectats per la nova directriu del Departament d'Educació de cara al proper curs, que obliga els professionals a fer la selecció preferent per comarques i no per municipis, com fins ara. En el cas de l'àrea del Penedès, hauran d'ordenar les destinacions entre el Garraf, l'Anoia i l'Alt i el Baix Penedès. Una situació que, en el cas d'aquest territori, pot generar problemàtiques a nivell de mobilitat, tenint en compte la mala connexió entre municipis, fins i tot els d'una mateixa comarca. Si jo vull anar des de Cubelles, per exemple, a Olivella, és molt difícil. O anar a Canyelles, per exemple. Són unes poblacions molt bones, que necessites sí o sí tenir un cotxe. I si hem d'anar a l'Alt Penedès, complicadíssim. Però l'única problemàtica no és la logística, també és l'econòmica. A molts no els surten els números i opten per renunciar a la feina. Ara bé, això té conseqüències. Passen a ser els últims de la llista i si ho fan una segona vegada, queden directament eliminats, una cosa que els mestres interins no es poden permetre. Jo em veuria obligat, d'alguna forma aniria, ho faria, però hi ha uns altres companys que ja han de conciliar familiarment i es trigaran dues hores en anar i tornar i llavors tindrem un problema molt gran, sobretot del tema de salut mental. Per què? Perquè no passar a temps amb els teus, doncs, comporta això, no? Comporta la inestabilitat i el no saber on aniràs. L'any passat vas passar per 8 centres diferents. Una mitja jornada, 15 dies, a un municipi d'aquests, seria un cost personal elevadíssim, dues hores d'anada, dues de tornada, en el millor dels casos, i després tot el cost econòmic que això comporta, a més del desgast personal. Això no pot ser que l'última persona del sistema la penalitzin cada dia més. Això és una vergonya. Des del sindicat lamenten que aquesta imposició, diuen, que els va presentar per sorpresa el conseller Cambray en la darrera mesa sectorial, arriba en un moment en el que manquen professors substituts. El govern argumenta que així es podrà garantir el dret de tot l'alumnat, ja que demanar per comarques ajudarà a donar cobertura a tot el territori i afegeix que els professors poden sortir beneficiats amb la mesura perquè se'ls adjudicaran les substitucions de més durada en el temps.